Les detencions que jo vaig tenir, bueno, de fet, detenció va ser una, però que anteriorment havia tingut ja, diguéssim, trobades amb la policia. Una va ser en aquesta comissaria, com ja he explicat abans, que va ser passar-hi i me'n vaig sortir amb una multa governativa. L'altra va ser... Això devia ser, no sé, bastant... l'any 50... 58 o 59, devia ser. Després, l'altra va ser l'any 65, que va ser durant una diada de Sant Jordi, amb una parada de llibres catalans a la plaça Sant Jaume. Sí, i en aquest sentit, ara em vull remetre una altra vegada a l'època de l'escoltisme, que una de les activitats que fèiem en l'agrupament escolta aquí a l'Hospitalet era que per Sant Jordi posàvem una parada de llibres en català. Que era una manera de contribuir a donar a conèixer que hi havia una literatura que no era únicament doncs, l'oficial i la castellana. Doncs això em va passar l'any 65 a la plaça Sant Jaume, que amb una parada autoritzada de llibres en català, van vindre un escamot de falangistes a tirar-la en l'aire. Aleshores, jo estava allà amb altra gent en previsió de que això pogués passar, perquè no era la primera vegada que passava, i va ser amb una baralla amb els falangistes. I vam anar a cops amb els falangistes i aleshores policies de la Brigada Política Social, que ja estaven per allà, van detenir juntament amb dues persones dels que estàvem allà i amb un falangista. No el devien identificar prou bé i aleshores ens van portar allà mateix a el que era el cos de guàrdia dels Mossos d'Esquadra d'aquella època. I suposo que... En fi, perquè hi havia el falangista i perquè d'alguna manera doncs, vam dir no, si jo estava per aquí i un em volia pagar i jo m'hi he defensat, no? I ens van deixar anar. Aquesta va ser la... Tot i que ens van prendre l'afiliació i tot això, ens van deixar anar. Aquesta va ser l'altre contacte amb la policia. I el més seriós doncs, va ser l'any 69, en el qual, doncs, a l'11 de setembre, durant els dies que precedien a l'11 de setembre, feia poc de temps que s'havia constituït el PSAN i una manera de donar-lo a conèixer era a través de difondre octavetes allà on es pogués i vam pensar que la diada de l'11 de setembre era un moment important per fer-ho. Aleshores, doncs, hi havia diversos escamots que es dedicaven a això, a col·locar octavetes en un lloc elevat, generalment un terrat, en un lloc cèntric, amb un mecanisme que... En fi, una metxa lenta, no?, que feia que d'alguna manera, doncs, tinguessin temps de marxar d'aquell lloc i... Quan s'acabava la metxa que anava lligada amb un paquet d'octavetes, les octavetes queien a baix del carrer, baixaven del cel i en fi, era una manera espectacular de difondre el nou partit. En aquest cas, doncs, juntament amb dos companys més, o sigui, érem tres, vam decidir fer una acció d'aquest tipus en un barri de Barcelona, que és el barri de les vivendes del Congrés, en el qual hi ha una església, que el campanar de la qual, una església moderna, no?, que creada a l'època en què es va crear el barri, el campanar de la qual és un campanar que no està adossat a la mateixa església, sinó que és un edifici a part, és com una agulla, una gran agulla amb una escala de gat amb la qual doncs, a partir d'aquesta escala de gat s'hi podia accedir fàcilment. Duíem material d'escalada per seguretat i bé,
El cas és que jo ja estava dalt de tot de l'agulla, preparat, i encara no havien pujat els altres companys, que va arribar una patrulla, curiosament, de la Guàrdia Urbana, no era de la policia, sinó que de la Guàrdia Urbana, que havia estat alertada per un sereno i ens van detenir. I, clar, ells de totes maneres no tenien jurisdicció sobre aquest tipus d'actes i ens van portar a la comissaria. Doncs la comissaria, doncs entrar a la comissaria en l'any 69 representava moltes coses. Representava els interrogatoris, representava la repressió sistemàtica, ja abans de preguntar res, doncs hi ha els cops i les bufetades, ja eren la benvinguda, i representava en període normal, és a dir, que no hi hagués estat d'excepció, representava 72 hores de marge d'estar a la comissaria. Passar per la comissaria de la Via Laietana, doncs, volia dir estar preparat per aguantar la repressió i per aguantar els interrogatoris. Nosaltres teníem un alliçonament en aquest sentit. L'alliçonament consistia en poques paraules en dir resistir al màxim, no dir res, fins al que es pugui. Tenim present que si dius alguna cosa pensant que amb això s'acabarà, no és cert, perquè com més diguis, més voldran saber. O sigui, aparentar que no saps res, o quedar-te aquí. Bé, la cosa va funcionar bastant bé en aquest sentit, dient, no, jo no sé res, a mi, doncs, em van donar aquestes octavetes, em van dir si les volia repartir, i ens vam empescar això, i no sé res, jo sóc catalanista i parlar de la llengua i tot això. I bé, el que passa que el fotut era quan un altre del grup, doncs, s'ho creia, això de que digue'ns d'on sou i d'on veniu i que hi us deixarem tranquils, i aleshores va vindre l'acarament, no? I l'acarament, doncs, li vaig dir, jo em vaig mantenir amb que aquest tio em vol embolicar, que li heu explicat una història i se l'heu cregut i em vol embolicar. Va, llavors, doncs, van entrar una mica més a fons. De fet, vaig aguantar, no sé per què, però vaig aguantar, vull dir, perquè pensava que seria pitjor parlar més del compte. Tampoc no em van fer coses que no es poguessin aguantar, per entendre'ns. Hi havia moltes amenaces, hi havia fins i tot, que va ser un simulacre de defenestració, i em van agafar dos per sota els braços i semblava que m'havien de llançar per un pati interior. Estàvem en un tercer pis, en un pati interior. Jo no sé el que em va passar pel cap en aquell moment, però no m'ho vaig creure, i efectivament no ho vam fer. L'espera allà dintre, 72 hores, és molt dura, perquè quan no estàs en la sala d'interrogatoris, doncs estaves en un calabós infecte en el soterrani, fosc i sense poder-se comunicar amb ningú, totalment incomunicat, però sí, es va superar. I en el moment d'entrar a la presó, allò era com un alliberament. Encara que sembli una paradoxa, estaves alliberat quan entraves a la presó. I més quan a la presó et trobaves, doncs,
coneguts, gent de Comissions Obreres. Jo ja militava a les clandestines Comissions Obreres en aquells moments i, bueno, allà es va acabar ja el patir, per entendre'ns. A la presó, era la presó model, al carrer Entença. Aleshores, quan entraves a la presó havies de passar un període que era el període d'adaptació, que era aproximadament d'una setmana. En aquest període estaves en una galeria que estaves incomunicat, no et relacionaves amb els altres presos. A més era, i amb això no vol dir res, era la galeria on vivien els homosexuals, no? Que per cert, en els polítics els hi tenien un gran respecte i una gran consideració, no? I aleshores, per el meu primer contacte amb gent de les altres galeries va ser que a través de la finestra vaig veure un company de Comissions Obreres que ja feia una temporada que estava allà. El vaig cridar, va veure des de la finestra estava elevada, un tercer pis era, i em va dir que ja sabien que estàvem allà, que ja tindríem notícies seves. Efectivament, les notícies ens van arribar doncs en forma de menjar, no sé si ens van fer entrar fruita o algun tipus de menjar que habitualment no teníem. I un cop passat aquest període, vam anar a la quarta galeria, que és on hi havien els presos polítics. Allà vaig tindre la sort i el goig de compartir cel·la amb el Jaume Valls. Ell hi estava, ja feia una temporada que hi estava, estava en espera de ser jutjat pel TOP. I bé, vull dir que allò va ser un canvi radical. Era com una escola política en aquells moments, estar a la presó i estar amb els presos polítics. Des de els debats a la mateixa cel·la, fins sobretot els que es feien a l'hora del pati, perquè la major part del temps, doncs, tant al matí com a la tarda, estàvem en el pati, eren debats polítics de tota mena. Jo recordo que vaig encetar un debat que a molts dels presos que hi havia allà els hi sonava a música celestial, que era el debat sobre el feminisme. És curiós, però a l'any 69 no hi havia la consciència d'emancipació de la dona com hi és en aquests moments. I ho vaig fer a través d'uns textos d'una feminista soviètica que es deia Krupskaya, i en fi, que jo mateix me'n vaig haver una mica de fer memòria, perquè no teníem textos tampoc allà dintre. Els llibres que hi havia allà dintre estaven censurats. Vull dir, tots els que t'entraven, o els que hi havia a la, diguem-ne, biblioteca, perquè allò era una pila de llibres sense ordre ni concert, hi havia tots els autors del règim, doncs hi havia censura dels llibres i havies de fer el que podies. Els debats eren molt vius, de vegades, i se'm va ocórrer també una cosa que li vaig plantejar al Jaume, i el Jaume em va dir, doncs sí, això estaria molt bé. I és que hem de tenir present que la major part de presos que hi havia eren del SUC, en aquell moment. I el SUC, l'any 69, volia dir, en bona part, immigració. Llavors, doncs, hi havia molta gent, molts presos del sud, que eren sobretot andalusos, o extremenys, però la majoria andalusos, i que tenien una certa curiositat i un cert interès,
amb la llengua. Fins aleshores no havia sigut cap mena de conflicte per ells, però, i tampoc ho va ser-ho mai. I vaig dir, Jaume, i si féssim aquí una mica de curset, si féssim un vocabulari? I oh, sí, fes-ho. I va tenir èxit dintre de la presó. I va ser una manera més d'aprofitar el temps. No hi vaig estar massa temps. No, quan vaig marxar, el Jaume encara s'hi va quedar un parell de mesos. No vaig estar aproximadament un mes, però bé, l'experiència allà va ser enriquidora.